Pues res, encantat de trobar-me així després de tants anys i d'esta maleïda pandèmia. I vos duc dos romansos, un que l'estrenarem en guany passat, en casa de Jacint, del Dia del Crist, que va d'homenatge als venedors ambulants, que anàvem pels pobles i que corrien amb un to de pobles. Hi ha un que a mi m'encanta, que és el palillero, que vendo palillos finos per al sombrero, amb uns furgadens així de llars que es clavaven per si feia vent que no se n'anava del sombrero. I resulta que venia al Càcer, però anava al Puig, anava a Alboraia, i jo no sé, aquests homes com corrien tant. Era coixet, anava en una moto. I ara m'estava dient Emilio, diu, em venien de quin poble dic que anaven en un macho? De Benigànim venien dolços en un macho, mare meva, impressionant aquestes persones. Doncs anem a fer-los un xicotet d'homenatge i espero que us agradi. La música, el romanç a Sant Antoni. Bufandes, carteres, peladillas, bombones, encendedores, petacas. Llevo unos caramelitos de brea que calman la tos por muy fuerte que sea. ¡Oh! El palillero, vendo palillos finos para el sombrero... Palillos finos yo vendo, el palillero, vendo palillos finos para el sombrero... Pardalets tindreu. Abaixa l'ere,
mon pare no vol, ma mare tampoc. Abaixa poquet a poquet a comprar-li un pardalet al tio Pasqualet que porta bigotet. Opa! Fins i tot parlant cantant. I el castanyero que se'n va, que li té por a la trona. Castanyes, torraes, calentes i bones, i el castanyero que les ven, borratxo està de l'aiguardent. Castanyes, torraes, calentes i bones, i el castanyero que se'n va amb les castanyes en la mà.